Buna, vine, has venit. La setmana passada vam parlar de les salutacions, vos en recordeu? També vam aprofitar per parlar de com podem donar les gràcies. I avui m'agradaria parlar d'aquest aspecte un poc més. Com ja vam avançar l'altre dia, podem donar les gràcies amb l'expressió salut mena. Encara que és molt més comú fer-ho amb el verb amulsumir, que vol dir agrair, i que es conjuga de la següent manera. Jo mulsumesc, tu mulsumeix, i el ja mulsumeste, noi mulsumim, voi mulsumits, i el i ele mulsumesc. Si volem donar-li més intensitat al nostre agraïment, també podem dir mulsumesc frumós. Una altra forma més informal però molt popular de donar les gràcies és dient merci. Hem d'assenyalar que aquest verb com a reflexiu, és a dir, hace mulsumi, i acompanyat de la preposició cu, que vol dir amb, té un significat diferent, el d'acontentar-se amb alguna cosa. Un exemple molt simple. Maria se mulsumeste cu foarte puțin, que vol dir Maria s'acontenta amb molt poc. Avui també m'agradaria parlar d'un altre aspecte que segurament vos ajudarà a expressar més idees i vos resultarà útil en moltes ocasions, els números. Avui ens limitarem a aprendre de l'1 al 10, però tingueu paciència perquè n'aprendrem més, més endavant. Preparats? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. També és important assenyalar que les formes adjectivals del número 1 són iguals que els articles indefinits corresponents. Pel que fa al 2, com hem dit, la seva forma canviarà segons el gènere de l'objecte que acompanya. Aleshores, doi en femení seria doua. Per exemple, o femeie, doua femei. Tot clar? No vos desespereu, perquè encara no hem terminat amb aquest tema i tindrem l'ocasió de veure més exemples. Però això és tot per avui. Ens veiem la setmana que ve i fins aleshores, l'arrivederci.